Senyores i senyors diputats, mitjans de comunicació, públic assistent, siguen tots benvinguts a la celebració de la sessió ordinària del plenari d'esta Diputació Provincial de Castelló corresponent al mes d'abril. Abans de donar pas al primer punt de l'ordre del dia, voldria mostrar la solidaritat d'esta corporació amb tot el poble nepalí. Aquí està sofrint aquests dies una tragèdia humana sense precedents. Senyor secretari, té la paraula per al primer punt de l'ordre del dia. Sí, lectura i aprovació de l'acta de la sessió anterior correspondent a la celebrada el passat 31 de març del 2015. Ha estat a l'abast dels grups. Sometem a votació l'acta. Vots a favor? Unanimitat, senyor president. Dóna lectura al segon dels punts. Es el punto de dación de cuenta de las resoluciones de presidencia de la número 973 a la 1146, que se corresponde al periodo del 25 de marzo al 21 de abril del 2015. Don lectura al punto número 3, desde la Comisión de Presidencia. Dictamen aprobación de la modificación de plantilla y relación de puestos del personal funcionario de la Diputación Provincial de Castellón. El dictamen de la Comisión Informativa es favorable por mayoría. Someteu a votació el dictamen. Vots a favor? En contra? Abstencions? Se aprueba con el voto favorable del Grupo Popular y la abstención del Grupo Socialista y Compromís. Dóna lectura al punt número 4. Dictamen adhesión al Código de Buen Gobierno de la Federación Española de Municipios y Provincias. El dictamen de la Comisión es favorable por unanimidad. Señor Sales. Sí, gràcies, senyor president. El passat dimarts 21 va passar per la Comissió de Presidència l'adhesió de la Diputació Provincial al Còdic de Bon Govern de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies i se fa des de la voluntat que ha tingut d'esta casa i des del consens, des de la transparència i des de la voluntat de ser el més propers i el més útils als ciutadans i per això ens adherim a aquest Codi de Bon Govern de la FEM que està basat en 5 eixos fonamentals com són els estàndards de conducta per a la millora de la democràcia local, els compromisos ètics en matèria de conflictes d'interessos, el règim d'incompatibilitats i retribucions, les relacions entre càrrecs electes i empleats públics i les mesures per millorar la democràcia local. Tot això dins de, torna a dir, l'ampli, més ampli consens dels grups i des de la voluntat d'escoltar els ciutadans, ser èticament responsables i que els nostres actes fomenten cada dia més la democràcia més participativa. Moltes gràcies, senyor Salvador. Sí, muchas gracias, señor presidente. Evidentemente, el Grupo Socialista está completamente de acuerdo en aras de esa transparencia y de ese buen funcionamiento y el buen gobierno. Nos hemos sumado a esta iniciativa que viene de la Federación Valenciana de Municipios y Provincias y entendemos que es bueno para el funcionamiento de las instituciones, por lo tanto, nuestro voto será afirmativo. Moltes gràcies. Sometem a votació el dictamen. Vots a favor? Unanimitat, senyor president. Dóna lectura al punt número 5. És la dació de compte de l'informe del personal eventual en funció de lo preceptuado en la vigente ley de racionalidad y sostenibilidad de la administración local. Dóna lectura al punt número 6. Dictamen de aprobación de las bases para la concesión de becas a monitores y educadores en el complejo socioeducativo Peñeta Rojo para el curso académico 2015-16. El dictamen de la comisión es favorable por unanimidad. Sometido a votación el dictamen, ¿votos a favor? Unanimidad, señor presidente. Don lectura al punto número 7. El punto 7 aparece en formato proposición, por lo que procedería a ratificar la inclusión en el orden del día y, en cualquier caso, hace referencia a la aprobación de la participación de la Diputación Provincial de Castellón en la Estrategia de Desarrollo Urbano Sostenible para la provincia de Castellón. El dictamen de la Comisión de Presidencia ha sido favorable por unanimidad. Sometida a votación la urgencia de la inclusión de este punto y de los que lo requerisquen durante el transcurso del plenari. ¿Votos a favor de la urgencia? Unanimidad, señor presidente. Respecto del dictamen, ¿votos a favor? Unanimidad, señor presidente. Dóna lectura al punt número 8 de la Comissió d'Hisenda. Dictamen, aprobación, reconocimiento extrajudicial de facturas relativas al suministro de alimento en la granja. El dictamen es favorable por mayoría. Somete a votació el dictamen. Vots a favor? En contra?
Abstenciones. Se aprueba con el voto favorable del Grupo Popular y Compromís y el voto en contra del Grupo Socialista. Dan lectura al punto número 9. Dictamen aprobación definitiva, transmisión de terrenos pertenecientes al vial y rotonda de acceso desde la carretera CV13 a las instalaciones del aeropuerto de Castellón en el término municipal de Benlloc. El dictamen es favorable por unanimidad. Somete a votación el dictamen. ¿Votos a favor? Unanimidad, señor presidente. Doy lectura al punto número 10. Es dación de cuenta, en este caso, del periodo medio de pago del mes de marzo, calculado de conformidad a lo establecido en el Real Decreto 635 del 2014. Señora Barrachina, de la palabra. Muchísimas gracias, señor presidente. Este punto lo que viene es a dar cuenta del periodo medio de pago del último mes cerrado, que es el mes de marzo. El periodo medio de pago de la Diputación después de certificado o acreditado el servicio es de 9 días y medio, en los que se han pagado los 4.128.000 euros. Con posterioridad, ya en el despacho extraordinario, lo acabamos de ver en la Comisión de Hacienda, vendrá otro punto también para dar cuenta, no de un mes, sino de todo el trimestre primero del año, en el cual el periodo de cálculo no recoge desde el momento en el cual se certifica la realización de la obra de servicio, sino el periodo de ingreso de la factura, y no para la Diputación, sino para todos los consorcios, incluido el de Mataderos, que tiene un periodo medio de pago más alto, hasta 52 días. Y la parte relevante del informe es los intereses de demora pagados con motivo de los retrasos, que en este caso vuelve a ser de 0 euros. No se ha pagado ningún tipo de interés en el primer trimestre. Y dicho lo cual, le quiero dar las gracias a los redactores del informe, que se desarrolla entre intervención, Maribel y Manolo, y tesorería, y se ha jubilado don Alberto Moliner, nuestro tesorero, a quien queremos agradecerle los servicios y la enorme eficacia con la que ha tramitado y tratado la tesorería de nuestra casa. Muchas gracias, señor secretario. Damos lectura al punto número 11. Dictamen, aceptación de la delegación realizada por el Consorcio para la Gestión del Matadero Comarcal de la Zona Norte para la gestión recaudatoria de los ingresos de derecho público en vía ejecutiva. El dictamen de la comisión es favorable por unanimidad. Somete a votación el dictamen. ¿Votos a favor? Unanimidad, señor presidente. Dar lectura al punto número 12. Dictamen, aprobación, modificación presupuestaria número 1 del organismo autónomo Patronato Provincial de Turismo. El dictamen de la comisión, así como del órgano correspondiente del patronato, es favorable por mayoría. ¿Votos a favor del dictamen? ¿En contra? Se aprueba en consecuencia con el voto favorable del Grupo Popular y Compromís y el voto en contra del Grupo Socialista. Doy lectura al punto número 13. Dictamen, aprobación, subsanación de error material en el expediente 1 y 2 2015 de modificación de créditos. El dictamen es favorable por unanimidad. ¿Votos a favor del dictamen? Unanimidad, señor presidente. Doy lectura al punto número 14. Proposición, ampliación de la cesión de uso del vertedero controlado de residuos sólidos urbanos en Vilafranca al consorcio para la ejecución de las previsiones del Plan Zonal de Residuos de la Zona 1. El dictamen es favorable por unanimidad. ¿Votos a favor del dictamen? Unanimidad, señor presidente. Doy lectura al punto número 15. Dictamen, aprobación, aceptación de la encomienda de gestión del Servicio de Gestión de Residuos Urbanos de determinados municipios del Alto Mijares y aprobación del convenio tipo de colaboración. El dictamen es favorable por unanimidad. ¿Votos a favor del dictamen? Unanimidad, señor presidente. Doy lectura al punto número 7. Proposición, aprobación, aceptación de la encomienda de gestión del Servicio de Residuos Urbanos de determinados municipios de la Zona 1, el Sports Maestrat, así como la aprobación del convenio tipo de colaboración. El dictamen es también favorable por unanimidad. ¿Votos a favor del dictamen? Unanimidad, señor presidente. Donem pas al despatx extraordinari. Donem lectura al primer dels punts de la Comissió d'Hisenda. Proposición, aprobación, facturas de reconocimiento extrajudicial. El dictamen de la comisión es favorable por mayoría y hace referencia a servicios de veterinaria del mes de abril y material escritorio de oficina. ¿Votos a favor del dictamen? ¿En contra? Se aprueba con el voto favorable del Grupo Popular y Compromís y el voto en contra del Grupo Socialista. Dan lectura al segundo punto. Es un punto de dación de cuenta, en este caso del informe conjunto de la intervención tesorería en relación con la morosidad del primer trimestre del 2015.
Doni lectura al tercer despunt de la Comisión de Cultura. Proposición aprobación convenio con la Generalidad Valenciana y la Diputación Provincial para el mantenimiento con fondos públicos del Centro de Educación Especial Peñeta Roja de titularidad de la Diputación de Castellón. El dictamen de la comisión es favorable por unanimidad. ¿Votos a favor del dictamen? Unanimidad, señor presidente. Doni lectura al punto número 4. Proposición aprobación convenio entre la Generalitat Valenciana y la Diputación para el mantenimiento con fondos públicos del Centro Integrado, Excelentísima Diputación, de titularidad de la Diputación de Castellón. El dictamen es también favorable por unanimidad. ¿Voto a favor del dictamen? Unanimidad, señor presidente. Doni lectura al quinto punto del despacho extraordinario, que sería el primer del área de mociones. Moción presentada por el Grupo Socialista para conectar la ruta cicloturista de la CV-147 y el vial verde de Benicàssim Oropesa. Señor Colomer. Molt bé, moltes gràcies, señor presidente. Hem presentat avui dos mocions. La primera es la que ara ens ocupa. És una més de les mocions que el nostre grup presenta amb una vocació clarament constructiva, positiva, amb una idea d'aportar idees que poden millorar la província, els municipis i la qualitat de vida de ciutadans, el potencial que al capdavall tenim com a territori i com a poblacions que no s'han de resignar a tindre el que tenen, sinó que de vegades alçant la mirada podem mancomunar esforços, juntar, sumar oportunitats, i això no sols suma, l'aritmètica experimenta una metamorfosi i es converteix en multiplicació de potencial, d'oportunitats. M'explicaré en lo concret. Ja sabem que està en marxa, està fent-se l'anomenada ruta o carretera cicloturística, que és la CV-147, que va entre Castelló i Benicàssim. Excuse dir-los que no sóc l'únic que té una sensació, després d'escoltar-los en la certa exageració en les possibilitats i en el que vostès anaven a fer, constatant el que s'està materialitzant ja no deixa de ser una repavimentació i eixamplant alguns centímetres el que era l'ample del firme del vial històric de la 147, que pensàvem que seria una altra cosa, que pensàvem que aprofitarien l'ocasió per a fer honor al nom que té, una ruta cicloturística, que més enllà de el que és un treball ordinari de manteniment que, per altra banda, la concessionària té l'obligació de fer, no acabem d'entendre que això es traduís com en un projecte, diguem, en la solera que li han volgut donar, però bé, anem a esperar a que acabi absolutament l'obra per a fer una valoració més objectiva. De moment no som els únics que estem registrant o constatant una certa excepció, però ho deixarem ahir. Però en tot cas, serà una, entre cometes, o si volen sense cometes, ruta cicloturística que es podria connectar fent un esforç de gestió i de coordinació en els ajuntaments, òbviament, implicats i en la societat civil, diguem, sensible a aquestes matèries, penyes ciclistes, grups ecologistes, etc., per tal de, constatant que tenim la via verda Benicàssim Oropesa, que crec que això sí que no és cap exageració, si afirmem en tota rotunditat, és un enorme recurs turístic que tenim, és un èxit absolut en el que és el número d'usuaris, el prestigi que té, etc. La Generalitat podria mantindre-la millor del que, perquè per el conveni que es va subscriure, la Generalitat, la Conselleria, és competent exclusiva en el manteniment i de vegades hi ha un oblit, però ahí està la infraestructura. I després els carrils bici de Benicàssim, que conformen un circuit del voltant 20 quilòmetres en red separativa, carrils bici de primera. Vull dir, no és allò de marcar i de compaginar, mesclar tràfics, que és el que als ciclistes més els pot angoixar en un moment donat. La seguretat vial passa per fer red separativa, una xarxa separada, exclusiva i excluent per a ciclistes. Per tant, tenim ahir els carrils bici de Benicàssim, també estan per la façana costanera, adequadament connectats en la ciutat veïna, en la capital, en Castelló, i a partir d'ahir anem sumant quilòmetres. Les 147 són 17 quilòmetres, Benicàssim té uns 20, Benicàssim Oropesa, més la connexió amb Castelló, ens podríem perfectament
podríem estar parlant d'unir d'una manera no discontínua, que és el que fa competitiu un carril bici, el que fa que en aquest món pues, la gent pugui vindre, perquè tindrà durant el millor 60 quilòmetres o més l'oportunitat d'anar segur i tranquil en uns paisatges de muntanya i de mar excepcionals. No? Per tant, jo crec que val la pena tindre aquesta mirada de la plana, del territori que tenim i fer aquest esforç de coordinació en el que seria gestió tècnica i, per què no dir-ho, financera. La supramunicipalitat, fins que no es demostri el contrari, perquè de la Generalitat jo espero ben poc, però sí que està la possibilitat nostra i per això hem presentat aquesta moció per a que vostès la consideren i tinguin a bé aprovar-la. Molt amables. Moltes gràcies, senyor Colomer. Senyora Marquès. Gràcies, president. I en primer lloc vull agrair-li al senyor Colomer el reconeixement implícit que conté la seva moció, perquè en el fons el que està fent és reconèixer que la Diputació, en el seu president provincial al front, ha abordat una obra i ha apostat per la creació d'una via cicloturística, la millora de la 147 o, com coneixem, la carretera del desert de les Palmes. És d'agrair aquest reconeixement de la millora d'aquest vial que està executant l'equip de govern del Partit Popular en la Diputació, que posarà en valor, si cap, el paratge natural del desert de les Palmes. Per un costat, perquè obrirà noves possibilitats d'apropament al nostre paratge, i per un altre costat molt important és perquè les obres aportaran una gran millora en seguretat vial en la carretera del desert, que sabran apreciar molt els amants de la bicicleta. Però, a més, la moció que avui se presenta és coincident en una de les apostes que ha marcat el nostre president provincial, pues les obres se realitzen dins del nostre benvolgut paratge com un reclam més d'aquest potencial turístic que té la província de Castelló. Com vostè sabrà, senyor Colomer, avui per avui ja se podia anar des de Castelló a Benicàssia, a Hostaorpesa i enllaçar en el desert de les Palmes. No se tracta, pues, en la seva moció de res nou, perquè no n'hi ha aquesta discontinuïtat que vostè pareix que alegue. Ho deu de conèixer. Sin embargo, no anem a votar en contra d'aquesta moció, perquè nosaltres sí que pensem que qualsevol iniciativa que vagi en la mateixa direcció del que proponem des del Partit Popular suma. Concretament, nosaltres en Benicàssi ja hem fet unes gestions en la Diputació Provincial per a que la part del vial municipal on acabe la 147 que enllace des de la rotonda de Montemolino, que deu de conèixer, fins al carrer Ausias Marc, en aquest moment ja s'està millorant el firme per a que pugui també tindre una doble continuïtat la via existent que n'hi ha ja de carril cicloturístic. En definitiva, nosaltres creem en el recolzament tècnic de la Diputació, en l'aposta econòmica que fa la Diputació, perquè creem en l'existència de les diputacions i l'ajuda que preste a tots els municipis de la província. I respecte a Benicàssi li diré algo més i ho pose a modo d'exemple. S'estan prevent dos traçats, dos, per enllaçar els existents i que puguen redoblar aquesta continuïtat que ja n'hi havia fins al desert de les Palmes, des de la proximitat del centre de salut, que també coneix, fins al carrer Ausias Marc. Jo sols espero que aquesta proposta que acabe de deixar així damunt de la taula i que acabe d'apuntar tingui l'aprovació i sigui tractada en la mateixa sensibilitat quan se traslade a on realment se té que traslladar, que és en el Saló Plenari de l'Ajuntament de Benicàssi. Gràcies, president. Moltes gràcies, senyora Marquès. Sometem. Senyor Colomer, té la paraula. Sí, si la vols. Interpreta que se votarà a favor i que hi ha unanimitat, pues no puc més que agrair i compartir un futur que s'adivina positiu en aquest terreny concret. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Sometem a votació la moció presentada pel grup socialista. Vots a favor? Unanimitat, senyor president. Doni lectura a la segona de les mocions. Moción presentada por el Grupo Socialista sobre una nueva gobernanza provincial y asimismo se ha presentado una enmienda de sustitución por parte del Grupo Popular. Señor Colomer. Moltes gràcies. Bueno, esta probablement serà la darrera moció. La veritat és que he agraït i me veig sorprès, no?, per la votació anterior. No sé si porta des de que vaig entrar la defensa d'unes probablement 200 mocions i jo crec que això no havia passat mai, per tant estic descol·locat, nerviós,
entre nerviós, assustat, no sé què. Però bueno, molt bé. Molt bé, a veure si tenim tanta sort. Bé, aquesta moció, a més, està deliberadament pensada per anar tancant una legislatura perquè vol resumir, no sé si les millors, però sí algunes de les idees que hem anat acumulant en aquests anys, en aquests plenaris, en aquestes sessions, en aquests debats, que alguns acaben bé, altres no acaben tan bé, però que, bueno, que intentes des de la humilitat i les limitacions pues, aportar idees en nom del nostre grup que neté i pense sincerament que són molt, molt valuoses. La moció vol resumir el perfil del seu model, senyor Moliner o senyors del Partit Popular, i també marcar les línies, estic parlant de la institució, de la Diputació, per tant és una moció prou transversal, prou lligada als valors, als principis, als objectius, a la raó de ser, a la gran fulla de ruta en majúscules que porta la institució i que podria ser després aplicada baixant més esglaons al que és les polítiques concretes, no? Però si no hi ha una mirada més ampla, el posar les llums llargues, pues la veritat és que també seria una institució tan rutinària i tan curtplacista que, bueno, que de quan en quan és bo tindre un debat d'estratègia en majúscules. No? I això ho hem intentat aquests anys de vegades i avui volem també acabar d'aquesta manera. No? Volem també fixar, per tant, com a resum del que ha sigut una part important de la nostra feina, marcar les línies bàsiques de lo que hauria de ser una reorientació de la institució, perquè nosaltres sí que sense cap dificultat o sense cap problema li tinc que admetre que tenim discrepàncies fortes i prou radicals en la manera d'entendre aquesta diputació. Mentre les diputacions estiguen vigents, que jo pense que algun dia seran com a mínim reprogramades, reinventades, reformulades, algun dia hi haurà un gran consens per a racionalitzar per de veritat l'arquitectura institucional que ve del Dèneu, la que van fer en el XX, estem en el segle XXI, crec que les coses no encaixen adequadament, però sí que constatem que aquesta diputació continua sent deudora d'una idea exagerada del partidisme, de vegades això ho anomenem com a sectarisme, però la paraula partidisme crec que és més objectiva. Prioritats erràtiques, no podem viure en la província que més ha patit el llàtic, per dir-ho així, la saeta, no? En el sentit més pejoratiu del concepte, no? que la gent sent en la seva vida i en la seva carn de l'atur, i tornar en un moment donat una quantitat important a la Generalitat perquè no sabem gastar-la en polítiques d'empleo. Això ens va passar també en algo que és notícia avui, com és l'incendi de la Calatén, que no vam saber culminar la destinació de 3 milions d'euros. En polítiques d'empleo, malgrat viure en Castelló, la província més castigada en aquesta matèria, hem viscut l'episodi que a mi em causa vergonya, aliena, de tornar diners per no saber o no poder, o no, jo crec que no sé exactament, trien vostès el verb, no voler, crec que no serà este últim, materialitzar la quantitat. És una diputació que és partidista perquè l'excés de convenis singulars, ja sé que avui han reaccionat vostès a la nostra moció, hi ha una nota de premsa i uns titulars circulant que tenen tot el dret del món a contradir el que nosaltres expressem, però que les realitats són molt contundents. Nosaltres, vostès, sobre 135 municipis, el que no pot ser és que el 90% dels convenis singulars se signen en ajuntaments del Partit Popular. No hi ha aritmètica que suporte aquesta creu, perquè és una creu del que no es té que fer. Però és que en diners, en recursos materials, en pressupost, vostès dediquen el 98% dels pressupostos a ajuntaments del Partit Popular. No hi ha ràtio possible, ni hi ha argumentació institucional, política, administrativa, ciutadana, que pugui suportar o justificar aquesta manera de procedir. Per activa o per passiva? Per passiva el model tampoc ens agrada, perquè no han comparegut a l'hora de reivindicar adequadament davant d'altres institucions el que ens pertoca com a territori, com a societat. Davant de la Generalitat han sigut extraordinàriament dòcils. I sobretot també per passiva, per no compareixer a l'hora d'algo que jo crec, sempre hem pensat que aquesta Diputació podria fer, que és inspirar
un nou model productiu, una nova socioeconomia per a la província de Castelló. La caiguda demogràfica de molts pobles de l'interior és una llum roja que tindria que angustiar-los com a govern, com a dirigents, i tindrien que reaccionar. Una nova manera d'entendre la cohesió territorial, la igualtat d'oportunitats entre persones i entre territoris. Castelló hem perdut. Els últims informes objectius sobre vulnerabilitat són molt durs en relació a la província de Castelló. Per tant, aquesta institució, després de 20 anys, no és tot lo útil ni de lluny, perquè els indicadors objectius, caiguda demogràfica, falta d'expectatives, èxode de la joventut, de captar el talent, que els joves no vulguin quedar-se al territori, hauria de ser la primera preocupació del president i del seu equip de govern. Sens dubte han fet coses positives, sens dubte han fet coses positives, ho dic dos vegades, per descomptat que sí, però pensem que es podria fer molt més. Per tant, es tracta d'una moció que a mode de declaració de principis, de valors i d'objectius, planteja uns elements que per a nosaltres són molt importants. Els elements que tenen vostès i que són els següents, vaig a llegir-los els tres perquè crec que jo no ho sabria explicar millor. Punt número 1, s'evitarà qualsevol decisió partidista, clientelar, sectària o excloent en l'assignació d'ajudes, recursos o subvencions. Aquest tema és molt important, primera gran premissa. Segona, s'avançarà cap a un model de concertació. Ho hem dit, avui no tinc temps, ho hem explicat diverses vegades en aquesta legislatura. Un model de concertació que existeix, que està experimentat i que funciona molt millor que el nostre de Castelló, on els municipis tinguin el principal protagonisme en les decisions i la definició de les polítiques a seguir. La Diputació no és més que cap municipi, és instrumental, servidora, pareix que estigui jeràrquicament per damunt de tots. És invertir, pegar-li la volta com un calcetí a la seva manera d'actuar, d'entendre el municipalisme. I tres i últim, la Diputació Provincial de Castelló, d'acord amb els municipis i els agents socials i econòmics, inspirarà un gran consens per redefinir el model productiu i la cohesió territorial en la província de Castelló, garantint la igualtat d'oportunitats entre persones i territoris. Este és el nostre, no vaig a parlar de llegat, seria presumptuós, però sí que són les tres premisses fonamentals per entendre que més enllà del PP hi ha vida, hi ha una altra manera d'entendre la província i d'entendre mentre es dure la institució provincial. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Andreu. Gràcies, senyor president. Jo, si m'ho permet el meu col·lega portaveu del Partit Socialista, crec que, malgrat el que dia després de tantes que n'ha defensat, en esta com és un error, tenia que haver-la presentat abans que l'altra per a quedar-nos en el bon sabor de boca, per acabar el ple en l'aprovació, perquè és tan temps que és evident que no prosperarà. Jo què vol que li digui, em sembla molt bé, és una merament declarativa, plena de bones intencions. Crec que no aporta específicament res per a la ciutadania, per als pobles, més que una filosofia que és obvi que compartim i que, per tant, doncs bé, el que passa és que com tenim que votar l'esmena del Partit Popular, i el Partit Popular, vull dir, si d'alguna manera la moció de socialista demana la paz en el mundo, la del Partit Popular diu la ONU ja està treballant en ello, no? I claro, i el premi que vostès mereixien per estar treballant en ello, este diputat ja els va donar votant el pressupost l'any en el que van començar a aparèixer acords reglats molt més enllà del que era tradició i costum en esta casa. I bones crítiques que m'ha costat per part d'uns així, per part del propi Partit Popular en l'Ajuntament de Castelló, que se va posar gelós, dir allí sí que arribeu a acords i nosaltres no, i fins i tot per part del meu propi partit en alguns llocs que no els hi semblava bé, ho reivindic, que no me'n penedisc gens en absolut, era millor. Era millor, era un avanç en la línia correcta, la que ara està reclamant, ara no, la que porta anys reclamant també el Partit Socialista. El que passa és que ja dic, jo ja he pagat el peatge, ja els vaig premiar en el seu moment quan van fer l'inici del canvi de model, encara queda un camí per fer, i la seva esmena també és merament declarativa, per tant, home, dos vegades no els aplaudiré en les orelles, en una ja n'hi ha prou, m'abstindré. Senyor Balatina. Muchísimas gracias, señor presidente. Bueno, de la moción que presenta el Grupo Socialista me sabe mal porque igual lo vuelvo a desconcertar, pero es que estamos de acuerdo en buena parte del texto. De hecho, de los tres puntos que propone el Partido Socialista,
el preámbulo no lo compartimos. El primero y el tercero serían perfectamente asumibles por nosotros, aquel que dice que se evitará cualquier decisión partidista, clientelar, sectaria y excluyente en la asociación de en la asignación de recursos y de subvenciones, y también el de alcanzar acuerdos con municipios y agentes sociales. El segundo no, porque al final lo que trata es de dejar o de eliminar, erradicar o minimizar la actividad de la Diputación Provincial. Y en esto sí que sería de agradecer, a pesar de lo cual quedo a expensas de si el Partido Socialista decidiese asumir nuestros tres puntos de la enmienda, sustituyéndolo por el suyo, y la moción final tuviese cinco puntos, estaríamos dispuestos a aprobarlo. Dicho lo cual, así como es cierto que el portavoz de Compromís, que Enric Nondedeu, siempre ha manifestado de forma clara la decisión suya partidista de ilegítima de suprimir las diputaciones, el lenguaje socialista es un tanto oblicuo. Al final no sabemos exactamente qué es lo que quieren decir cuando terminan con la coletilla de mientras siga existiendo. Si no le gustan las diputaciones, si no le gustan estas y si quieren otras o si quieren suprimirlas, les agradeceríamos mayor claridad. Les recuerdo que en los últimos dos años y medio han tenido tres posturas distintas. En un calentón electoral, Rubalcaba dijo que quería suprimirlas. Con posterioridad, Pedro Sánchez ha dicho que quiere mantenerlas. Y ustedes a veces dicen una cosa y otras otra. Es legítimo cualquier decisión y cualquier propuesta, pero como único partido político deberían tener una única propuesta. Si la suya es, como la de Compromís, recentralizar en Valencia las decisiones que tomamos en favor de los municipios de la provincia de Castellón, suprimiendo esta diputación, tienen que decirlo. Si quieren que permanezca, pues también tienen que decirlo. Pero, por tanto, tienen que tomar una única decisión. La nuestra está tomada. Creemos que es ventajoso, que es bueno para la provincia de Castellón disfrutar de un gobierno provincial, y resultamos indispensables para los municipios pequeños. Y, por tanto, la nuestra es una decisión de hacerlo cada día mejor para contribuir, ayudar. Ha hecho el portavoz socialista una descripción de una situación completamente irreal. Ha habido algún exceso que imagino que es producto de la intervención. Ha llegado a decir que, literalmente, dedicamos un 98% del presupuesto a los municipios del Partido Popular. No. No me atrevo a decir ni siquiera si es un 50 o un 51 o un 49. No he hecho el cálculo ni pienso hacerlo. Pero a todo el mundo se le trata por igual. El presupuesto de esta entidad y toda su actividad en materia de depuración de aguas, de abastecimiento, de recaudación, se trata por igual a todo el mundo. Imagino que él se refiere a las inversiones, no al presupuesto, pero tampoco. Las inversiones tampoco van dirigidas más a unos que a otros. Probablemente los municipios en los cuales más haya invertido la Diputación Provincial, de entre ellos está evidentemente Morella, está Forcall, están otros muchos municipios que tienen el gobierno que tienen, y la Diputación Provincial de Castellón está feliz con todos ellos y los atiende a todos ellos. El discurso que ha hecho el portavoz socialista es un discurso que no entiende del cambio del tiempo. Sigue haciendo el mismo discurso que le dio ciertamente alguna popularidad en otra época, pero que es impropio, extemporáneo, ahistórico, no tiene nada que ver con el día de hoy. Hemos transitado de 19 órdenes de ayudas a 63, de 19 órdenes de ayudas, de 19 convocatorias a 63 en 4 años. El cambio más radical que se ha operado nunca en esta casa. Y el Partido Socialista lo ha visto transcurrir y sigue con el mismo discurso. Es más, en el último pleno trajimos dos nuevas órdenes de ayuda, convocatorias públicas para todos, que el PSOE no las había pedido. Nosotros, ante las lluvias, podíamos haber actuado como cualquier administración, contratando nosotros, que tenemos facultades, por emergencia. No. El presidente Moliner decidió que lo hiciesen todos los ayuntamientos. Entonces, con su incomprensión, yo le dije que incluso para aquellas ayudas de los municipios que ustedes se pusieron pegas a aquella orden, sus ayuntamientos, los ayuntamientos socialistas, serían los primeros en pedir esta ayuda. Un mes después le digo que sí, efectivamente, los ayuntamientos socialistas han sido los primeros o los segundos, han pedido ayudas, forman parte de los 121 ayuntamientos que han pedido ayudas a esa convocatoria.
y hubieron dos órdenes nuevas. ¿Podíamos haberlo hecho nosotros directamente? Sí. ¿En los municipios que hubiésemos querido? También. ¿Decidimos que lo hiciesen los ayuntamientos? Claro. ¿Lo hicimos porque alguien nos lo pidió? No, porque nos apetecía. Y porque nos apetece, hemos pasado de 19 a 63 órdenes de ayuda, porque es conveniente. Nos parece que es adecuado. Eso usted no lo valora ni lo incorpora a su discurso, pero sus municipios, los ayuntamientos gobernados por el PSOE, por independientes, sí, lo valoran, lo piden y se les atiende. Se atiende a todos. Se ha operado, por tanto, el mayor cambio, la mayor transformación. En cuanto a convocatorias, de 19 a 63, de 19 a 63 convocatorias y órdenes de ayudas. Pero se ha producido el mayor cambio en el menor tiempo posible en esta diputación, dentro de la diputación, no solo en órdenes de ayuda, sino también en el comportamiento. Ese comportamiento que usted hablaba de partidario, clientelar o sectario. Le he de recordar que ha sido esta diputación, disfrutando de una ligera mayoría de 18 diputados respecto a 27, quienes hemos pactado con ustedes un reglamento de organización y funcionamiento del Pleno para que cuando a usted se le dé la palabra usted tenga un derecho, y no una concesión presidencial, sino un derecho, un reglamento de organización y funcionamiento de la Diputación, un reglamento que contiene el primer capítulo de transparencia, en el cual su nómina y la mía, su actividad y la mía, su patrimonio y el mío pueden ser consultados en tiempo real por cualquier vecino. Lo ha hecho esta Diputación en esta legislatura. Hemos aprobado un reglamento de participación ciudadana en el que incorporamos asociaciones. Hemos creado, a petición suya, aunque después lo abandonaron, una cumbre de alcaldes para reunirnos con ellos. Celebramos bianualmente un debate del estado de la provincia. Todo eso lo hemos hecho con una mayoría absoluta. Yo no sé qué habrían hecho ustedes si hubiesen disfrutado de una mayoría absoluta y hubiesen hecho toda esta serie de modificaciones, de cambios normativos que han permitido que la Diputación Provincial de Castellón transite en tiempo récord y sea la sexta de las 52 instituciones estudiadas más transparente de todas las diputaciones, cabildos y consejos insulares del conjunto nacional. Sexta de 52. Todo eso se ha producido aquí, en este pleno, durante 4 años. Y hemos intentado pactos siempre, en presupuestos, y cuando ustedes nos han dado la oportunidad, lo hemos alcanzado. Cuando no ha sido posible, pues no ha podido tener lugar. Y, por tanto, esa diputación, que es hoy mucho más eficaz, mucho más transparente, y evitaré darle ningún dato económico que usted ya conoce bien, se ha producido en estos 4 años y nos hemos convertido en una entidad, como dijimos, mucho más útil para los municipios y para sus vecinos. Hemos tenido una aportación importante, no solo en el cambio de la diputación, sino en el cambio de la provincia. La provincia de Castellón hoy no entiende ya su discurso. Ese discurso es de hace 4 años. De hace 3 años y medio. En los 2 últimos años, y por ofrecerles solo datos a los que esta diputación ha contribuido multiplicando por más de 2 sus inversiones, por utilizar los últimos datos, en 2 años 16.000 parados menos. En 2 años 10.000 empleados más en la provincia de Castellón. Por tanto, esta diputación ha conseguido también contribuir modestamente a ese cambio económico. Cambio económico en el cual, consecuencia de él, se produce que todo aquello que usted ha estado afirmando de deslocalización, de marcha de jóvenes, se comience a corregir. Al final, el elemento clave es el empleo. Cuando alguien genera empleo, atrae gente. Cuando alguien lo destruye, como la España que erradicó 3,5 millones de empleos, la España socialista, despide trabajadores y despide jóvenes. Por tanto, ese cambio se ha operado aquí, en la Diputación de Castellón y en la provincia de Castellón en estos 4 años. Hoy nada tiene que ver los datos en materia de empleo, de creación de 1.065 nuevas empresas el último año, ventas de vehículos un 42% de crecimiento, récord en llegada de turistas, récord en exportaciones. Por tanto, su discurso puede ser un discurso bueno, pero de hace 4 años. Por tanto, lo que debería hacer el Partido Socialista es, a mi juicio, mantener su moción,
aceptando nuestras tres propuestas y reconocer que se ha operado un cambio gigante, un cambio importante en forma y en manera de actuar a través o en favor de los municipios y también en el comportamiento interno incluso respecto a los grupos de la propia oposición y que eso nos ha permitido ser mucho más útiles para todos los ayuntamientos y mucho más útiles para la provincia de Castellón. Muchas gracias. Señor Colomer, la palabra. Sí, muchas gracias, señor presidente. Bueno, la verdad es que avui, a modo de una manera ya molt contundent, fa vostè una esmena brutal a la totalitat respecte a la Diputació que fa 20 anys té el mateix signe polític, no? A més, d'una manera, jo crec que ja sense cap tipus de remordiment, diu, des de fa 3 anys i pico, 4, o sigui, des que estem este equip de govern i este president, que esta diputació respira, que esta diputació és democràtica, que esta diputació és objectiva, que esta diputació ja no és sectària, no sé, no, voldria dir-li o li podria dir entre línies interpreta que està criticant el seu passat? No, no, és que d'una manera explícita, expressa i directa entra a sac contra el que ha significat este partit durant no 2 dies, sinó 16 anys. Bé, no puc més que estar d'acord, però el relleu està molt lluny de ser el que nosaltres entenem deuria ser. A veure, tots els pobles no tenen les mateixes oportunitats, ni de lluny. N'hi ha poble que tindria que estar 50 i pico anys rebent les ajudes del Pla Provincial d'Obres i Serveis, que és el més objectiu i democràtic, universal, transversal que tenim, per a alcançar o igualar a altres que en 2 anys pues, s'enduen una quantitat de recursos en ordre a l'afinitat partidària. Una alcaldessa en el seu temps ja va dir que n'hi havia un vicepresident que ja no està, que podia ser un bon alcalde, que jo també dubte sobre manera sobre aquesta afirmació, però que era un mal vicepresident. Per què? Pues perquè agranava espectacularment cap a casa, marginant a altres municipis, no? Perquè la història dels vasos comunicants funciona en el que és la gestió de recursos per a tota una província i per a la diversitat dels municipis. O estan en un lloc o estan en un altre. Hi ha, parlant en termes estrictament tècnics, senyor Barrachina, dos models. Vostè parla d'un 60% que ja han arribat ahir. Mire, el verí, ho he dit moltes vegades, està en la dosi. Una sobredosi mata. L'art de mesclar la ponsonya pues està ahí, no? I vostès sempre han tingut una sobredosis de convenis singulars front a un model objectiu, els plans reglats, igualtat d'oportunitats, claretat, objectivitat, transparència, meritocràcia a l'hora de prendre decisions. Els convenis singulars, i és d'ahir on jo estava fent la valoració, senyor Barrachina, que vostè no pot liquidar el debat dient no he hecho el cálculo, pues debería hacer el cálculo. Yo le parlo de los convenios singulares, que los convenios singulares son un homenaje a la desproporción, al partidismo. Y no es que invertimos en Morella y en Forcay, invertisen alguna vegada per damunt de la voluntad de algunos ayuntamientos on tenen patrimonio inmobiliario de la diputación seu, que dona la casualidad que está en ayuntamientos. Només per fer un breu matís en un tema concret de pobles que jo no tindré tampoc la osadia d'entrar en la casuística per respecte a tots els ciutadans que poden estar pendents o no d'este tipus de debats, no? Però que no hi ha estadística possible que avale que vostès són una diputació objectiva, això és una certesa matemàtica. És el que li va preguntar un dels passagers del Titanic al director, no? al capità del vaixell quan s'estava afonant, li va preguntar, bueno, ens afonem, i aquell en la mirada perduda li va dir, és una certesa matemàtica. I front a això el seu discurs no me val, és una certesa matemàtica que en els convenis singulars, que són convenis que naixen del capritxo, que naixen de l'amiguisme, que naixen del partidisme, ahir vostès la desproporció és absoluta. I això deixa en una situació, quina traducció té? És un debat tècnic? No, és un debat de
que té que veure en les cares i els ulls de molts ciutadans que queden automàticament marginats, automàticament exclosos de la relació de despatx d'amagat, opaca, arbitrària de signar un conveni singular. I els convenis singulars, mentre no siguen per a situacions excepcionals, dramàtiques, després d'una tragèdia, coses que han escapat a qualsevol ordre reglada, si no són d'aquest tenor, no i punto, i acaben la legislatura, el verí, li deia, està en la dosi, en una sobredosi de convenis singulars, i així no es fa política, així no es fa política moderna, avançada i equànim. Hi ha massa convenis singulars, i tots, quasi tots, en el percentatge que jo li he dit, que vostè ha dit, no he hecho el cálculo, arrimant cap a un determinat color polític, i això és un menyspreu a ciutadans que no reben precisament el que es correspon. Sobre la transparència d'aquesta Diputació, pues jo no sé, ja ho he vist publicat avui o ahir, que vostès diuen que són els 600 de tota Espanya, la sexta Diputació Provincial. Jo tinc així les estadístiques de Transparència Internacional, no sé quina entitat avala, però no anem a dir que ni que esta sigui millor o pitjor, però mire, en transparència en les contratacions de servicis, de 0 a 100, 0. Transparència en matèria de servicis d'apoyo, pues un poc millor. Indicadores de la nova llei de transparència, un 35%. Transparència econòmico-financiera, un 16,7. Això ho poden trobar tots en la web oficial de transparència. Que jo subscriuria això cegament? Pues segurament no ho sé, però que no és tampoc com vostès diuen que són. Al contrari, en el rànquing que nosaltres barallem, és una de les diputacions més fosques de tot l'estat espanyol. No? Mire, i els tres grans exemples que posen de que les coses han canviat són debat de la província, que va ser una idea nostra, cumbre d'alcaldes, que també va ser una idea nostra, i la famosa escucha activa. Idea nostra que a partir de que s'aprove ja és patrimoni de tots, i això ho tenim claríssim, estem aquí per a criticar i per a aportar idees. Crec que ho hem fet. Debat de la província. Pues el debat de la província, que me'l posen d'exemple, si va ser, sincerament, senyor Moliner, l'acte de deslealtat, entre cometes, si vol, més gran a l'espírit del reglament i a l'espírit del parlamentarisme, diguem-ne, o del respecte a la pròpia província, als continguts de la província. Vostè el debat el va liquidar en 30 segons, la tercera urna, que ara, suposo que ara el 24 de maig la tindrem tots, no?, la tercera urna, o va ser una fantasia que ens va distraure a tots en aquella cantinela que sabia que era impossible. Si això és el debat de l'estat de la província per part del Partit Popular, enganyar-nos a tots en la història de la tercera urna, pues jo, sincerament, no ho puc compartir. La cumbre d'alcaldes, que és un foro tancat per a glossar les virtuts i excel·lències de l'ordre establit, pues no és la idea que nosaltres tenim. L'escucha activa, que és l'última escucha activa respecte al que van ser, que vam subscriure, com no podia ser d'altra manera, però els premis i els guardons a la identitat de la província i a les entitats, que va ser una espècie de, que vam aprovar gustosament, i ho tornaríem a fer, però que va ser un aquí està, lo tomas o lo dejas, això és l'escucha activa, pues jo sincerament no, jo crec que viuen un poc enrocats en una càpsula, que per a vostès tot és perfecte, però el senyor Moliner acaba dient-li que no han redimit aquesta casa dels seus vicis estructurals, sóc el primer que li reconeixerà que han fet coses positives, per descomptar que sí, canvi d'estil jo crec que és evident, però que no han redimit aquesta casa dels seus vicis estructurals, no han fet una voladura controlada, ho puc entendre, del seu passat, en absolut, i, mire, barnissar o maquillar no és transformar, senyor Moliner, barnissar o maquillar no és canviar les coses. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Bondadeu. Senyor Barrachina. Muchas gracias, señor presidente. Bueno, al final concluye la legislatura y no hemos llegado a saber si estas decisiones que tomamos aquí, en este pleno, el PSOE quiere que se tomen en Valencia o en Madrid. Todavía seguimos sin saber si efectivamente quieren que perdamos esta,
esta autonomía y la descentralización de la que disfruta la provincia de Castellón. Certeza matemática, como afirma el señor Colomer, una, al final he conseguido que vaya concretando el problema. Ha empezado diciendo en su primera intervención exactamente esto. El 98% del presupuesto, que son 127 millones, se dedican a ayuntamientos del PP. Luego lo hemos ido concretando, ya es de las inversiones. Las inversiones son casi 30 millones. Y ahora finalmente es de los convenios singulares. Ya hemos ido matemáticamente centrando el debate. El debate, por tanto, los convenios singulares de esta casa, insisto que no he hecho el cálculo, pero más o menos puede representar un 2, un 3,5, quizá hasta un 4%. Es decir, el debate que se sustancia, debate final, debate mundial de legislatura, lo sustanciamos sobre el 2, el 3% del presupuesto de la casa, que es la parte de convenios singulares. Es decir, el resto intuyo, entiendo, debe ser parte de esa afirmación que hace de que algunas cosas hace bien. Pues en este caso debe ser bien el 98 y la parte de convenios singulares, en las cuales hay múltiples municipios socialistas, la parte que se discute. ¿Cómo? Esto por centrar el debate, se dirige a esto. Pero cuando habla de que somos una de las diputaciones más opacas, yo me gustaría conocer si existe una, no dos, una diputación gobernada por el PSOE que presente en un año 63 órdenes públicas de pública concurrencia de ayuda, 63 para todo, deportes para ayuntamientos y para particulares, red wifi, abastecimiento de agua potable, cultura, todo, es decir, hasta cuando hay inundaciones, hasta para eso hacemos órdenes. Por tanto, yo me daría por satisfecho si conociese una diputación provincial gobernada por el Partido Socialista que publique que haga más de 63 órdenes públicas de ayuda para estos municipios. Por tanto, nosotros, y con ese tránsito, y yo siempre he dicho que recibimos una buena herencia del equipo de gobierno anterior, jamás se me ocurriría decir las frases que pone en mi boca el señor Colomer de falta de democracia, no, yo no he dicho nada, siempre he dicho que recibimos una buena diputación y nuestra obligación era intentar mejorarlo. Y como resultado final es que creo, francamente, que en términos de rapidez de pago, de situación de deuda, de pago de intereses, de multiplicar las inversiones y también en materia de transparencia, incluso recibiendo voluntariamente, porque hemos podido hacerlo, aportaciones de la oposición. Creo que el balance es altamente satisfactorio. Y si usted pregunta a sus alcaldes, el balance es altamente satisfactorio. Otra cosa es lo que ahora tengan que decir en campaña. Pero yo les recuerdo que solo en el tránsito de 30 días del último pleno a este, que yo le dije, esta orden de ayudas que ha creado el presidente, bueno, que ha creado la Diputación, por sugerencia del propio presidente, de que paguemos todos los gastos realizados de emergencia por los ayuntamientos, será un éxito. Hoy lo es. 121 ayuntamientos han acreditado sus facturas y 121 ayuntamientos en estos próximos días van a ver satisfechos la totalidad de los gastos que llevaron a cabo en esos días, del 100%. Del 100%. Por tanto, sensaciones de alta satisfacción y además de haber sido contribuyentes positivos, contribuyentes netos a la solución del grave problema que tienen los castellonenses, que es el desempleo. Hemos contribuido multiplicando nuestras inversiones activamente a que ese problema, que sigue siendo hoy enorme y que es la primera preocupación de los castellonenses, sea una preocupación que afecte a 16.000 personas menos que hace solo dos años. Y por lo tanto estamos altamente satisfechos de lo que hemos hecho dentro de la casa, dentro de la Diputación y de lo que hemos contribuido fuera, es decir, al conjunto de la provincia y de los ciudadanos de Castellón. Muchas gracias. Correspond reglamentariamente plantejar al Partido Socialista la posibilidad de incorporar la esmena del Partido Popular y en caso de feros votaría ese texto completo y en caso de no feros decauría la esmena presentada por el PP y es votaría la moción presentada por el Grupo Socialista. Señor Colomer, no se acepta la moción, por tanto, decau la esmena del
del Partit Popular i sometem a votació l'esmena presentada per la moció presentada per el grup socialista. Vots a favor? En contra? Abstencions? Sí. Se desestima en consecuencia la moción del Grupo Socialista con el voto favorable del Grupo Socialista, la abstención de Compromís y el voto en contra del Grupo Popular. Dem pas al punt de precs i preguntes. Senyor Nadeu. Gràcies, senyor president. Tot just ara feia referència al senyor Colomera a la quarta urna, que era la proposta de democratització en la tria de diputades i diputats que va fer en el seu moment el senyor president, davant d'aquesta voluntat. Com valora, doncs, el senyor president de la Diputació que tant el seu partit com també el Partit Socialista presenta candidatures completes en pobles on ni un sol dels candidats tenen vinculació ni ser municipi i que acabaran determinant en part la composició d'esta casa? Senyor Pérez. Sí, gràcies, senyor president. Bueno, bàsicament era una pregunta referent a dos carreteres que no estan incloses dins del pressupost, diguem, per a millorar, en aquest cas, aquests tramos, però que és cert que tenen un dèficit de manteniment, en el qual hi ha un pressupost global de manteniment molt important des de fa ja moltíssims anys. En concret, és la carretera de la Mata a Olocau, que actualment es troba en un estat bastant deplorable, no sols pel firme, que m'atreviria quasi a dir o assegurar, la veritat que no ho sé, però que potser en 20 anys no s'ha tocat el que és el seu firme i està plena actualment, però plena absolutament de clots, vull dir, és literal i és aixina i és verídic, qualsevol que passi per allí els invito a que passen, ho podran comprovar. I a més n'hi ha que afegir que s'està actuant en el límit de província des de Cantavella fins al límit de província, el qual a part de Terol presentarà una carretera ampla amb una seguretat vial assegurada per a tota la gent que ve des de la zona de Terol cap a l'interior de Castelló, zona nord d'interior de Castelló, inclús m'atreviria a dir zona costanera de Castelló nord des de Terol per aquesta banda, i hem de travessar aixòs pràcticament escassament 6 quilòmetres que, com dia, estan en un estat molt deplorable. Per un altre costat també la carretera de Vallibona, que després de passar també la campanya invernal, les pluges i demés, es troba igualment també molt deteriorada. En aquesta carretera, a pesar que hi havia un compromís d'aquesta casa, jo ho he vingut dient pràcticament des que em vaig incorporar a aquesta casa, que s'actuaré anualment, pràcticament en 3 quilòmetres aproximadament cada any per a poder arribar fins al final al cruce de la Nacional 232, ja fa pràcticament 7 anys que no se toca absolutament res, i aquesta carretera també presenta un perill molt important per a la seguretat vial, amb les marques també viàries s'han borrat, els arbres estan invadint inclús les rames dels arbres el que és la carretera, i des de fa ja moltíssims anys que no s'actua tampoc en conservació. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Valverde. Gràcies, senyor president. Vaig a fer-li una pregunta sobre el paper que té que jugar la Diputació en el control de plagues que afecten a diversos municipis. En primer lloc, agrair al diputat de Medi Ambient que avui, fora d'ordre del dia, ens ha donat explicacions en la Comissió de Desenvolupament Sostenible sobre el que està fent la Diputació, però al final ens ha paregut a entendre que els estudis i el treball que s'està fent és per arribar al final a detectar uns municipis de risc i uns municipis prioritaris, però prioritaris per a donar subvencions. O sigui, que el criteri de la Diputació, per això vaig a fer la pregunta, va ser d'una gestió indirecta, va ser una gestió de repartir diners als ajuntaments per a que cada ajuntament contrate en qui tinga que contratar, per a que cada ajuntament faci els tractaments quan ells creguen que es tenen que fer. Una qüestió que ens pareix altament ineficaç, apostaríem per una gestió directa. Avui mateixa hem aprovat en aquest plenari dos encomanes de gestió
de basures de dos comarques importants de la província de Castelló i, per tant, la pregunta és: la Diputació de Castelló va a tindre el criteri de donar línies d'ajuda als municipis per a que cada un se resolga el seu problema, o la Diputació va assumir que el problema n'hi ha que atacar-lo de una forma única, en una empresa única i per un gestor únic, i que va a ser la pròpia Diputació? Moltes gràcies, senyor Alberde. No sé això com conjuga en el model de concertació del que parlàvem abans. No sé si aquesta delegació d'ajudes als ajuntaments és el que volien o el que no volien, perquè en el punt anterior m'havia paregut entendre que és el que volien, i ara que és quan ho fem, dona la sensació que deu de ser l'administració la que deu d'exercir-ho. Tinc la sensació d'haver assistit a dos debats contradictoris en postures socialistes contradictòries entre el punt anterior i el punt actual. Segur, en tot cas, no tinc cap dubte de que hi haurà algun argument per aquesta contradicció. Algun altre prec? Senyor Colomer. Clar que hi ha argument, no? Començaré per la seva pregunta. Clar que hi ha argument, vull dir, mancomunar serveis és el que vostès des de la Generalitat han destruït. Inclús així s'han creat mancomunitats partidàries alternatives, vull dir, mancomunar, buscar sinergies, cooperar, és una qüestió. I després, des del punt de vista de les polítiques de concertació bianuals o quadrienals, és una història experimentada en diputacions avançades que són capaços d'afrontar plagues d'una manera, vull dir, la casuística és variada, però les polítiques de concertació són les que li donen la batuta en la sobirania de què necessita el seu poble als ajuntaments, punt. Que no es tinguin que sometre a les ordres de la Diputació, però moltes vegades estan excessivament encorsetades. No? I ho dic des d'aquest angle, ne té diversos, el que és la filosofia de la concertació. Però bueno, mire, senyor president, vaig a fer-li algunes consideracions, si té bé, com sempre, d'escoltar-les. Me preocupa que el programa sènior de turisme estiguen fent ara una ofensiva de divulgació coincidint en la campanya electoral. Fa 4 anys ja vam constatar com els autobusos per anar a veure l'aeroport que se va inaugurar d'una manera clandestina, una manera partidària, en els diners de tots, en aquell acte propi de l'imperi que tanta vergonya ens ha causat a nivell nacional i internacional. I ara no vull establir comparacions ni analogies, però que en el temps que fa que nosaltres parlem d'aquesta qüestió, que vostès van significar-la, que ara precisament apreten en la divulgació en els col·lectius de persones majors, no sé si és l'escucha activa, no sé si és un model reputacional recomanable, no? Des del punt de vista del respecte a ciutadans i als processos electorals. Segon tema, l'incendi de l'Alcalatén que es va produir fa 7 anys, aquesta Diputació podia haver assumit un paper d'escucha activa, que ha sigut tot el contrari, perquè ni està ni se l'espera. La Generalitat ha retirat fins i tot a l'advocat que tenia en la causa, que ha demostrat en el dia d'ahir, s'està sabent que efectivament hi ha responsables, hi ha culpables i hi ha condemnes en aquest sentit. I els afectats i els municipis, però sobretot els veïns, s'han organitzat i han demostrat que tenien raó. I la catàstrofe mediambiental, emocional, sentimental, en una comarca deprimida de l'interior, hauria hagut que captar la sensibilitat, la importància i una posició proactiva d'esta Diputació. Mire, me dona la impressió que han sigut hereus o continuadors de la desídia que ens va portar a viure el moment més lamentable de la història, jo crec que de totes les Diputacions d'Espanya, que és que se'ns donen 3 milions per ajudar a la gent, als veïns que han patit una tragèdia i que tornem els diners. Això era una vergonya. I ara, en els darrers compassos, diguem, d'aquell expedient, vostès no han tingut a bé, per no dir una altra paraula, però no han tingut a bé acompanyar els veïns de 5 o 6 pobles afectats en la defensa
del que era un sentiment generalitzat i una pèrdua material molt quantiosa, i els han abandonat a la seva sort. Ni pressió judicial, ni pressió en el millor sentit de la paraula polític, ni de cap tipus, no? Per tant, permetrà que li digui, senyor Moliner, i acabe en este punt, que li digui un molt mal l'actitud de la Diputació, molt mal, per incompareixença i per ausència absoluta en un tema molt sensible. Un tema que ho tenia tot perquè la Diputació traguera el cap. Pobles, coordinació, interior, catàstrofe, remuntar una situació, molt mal, senyor Moliner, en aquest sentit. Fa poc va sortir un informe sobre la vulnerabilitat de totes les províncies, de tots els territoris d'Espanya, i Castelló surt molt mal lliurat. Això vol dir que l'índex d'exclusió social, que està per damunt del 30%, és preocupant. Jo crec que estem patint el càstig d'haver viscut una economia fràgil que tampoc veiem símptomes per tal de reinventar-la, redireccionar-la. No sé com quadra això en el discurs triomfalista que fa uns minuts estàvem sentint, i lliga en algo que també li vull reprochar democràticament, que vostè ha anunciat fa poc. Reclama la Diputació Provincial l'autoria en la creació de 10.000 llocs de treball en 2015. Jo, sincerament, ho compten tota la veritat, els 10.000 que se n'han anat, els 10.000 que se n'han anat, i que la Diputació, que més enllà de les gestions de crear condicions, discursos que difícilment han pogut explicar mai en veu alta que de tot això s'ha derivat un lloc de treball, que ara que han tornat 500.000 euros a Generalitat perquè no han sabut, que han parlat de no sé quants llocs de treball se n'han quedat en qüestions absolutament testimonials, que es reclamen la paternitat de la creació de 10.000 llocs de treball quan la Generalitat té competències exclusives en empleo, polítiques actives, no sé, té un galimaties absolut, però al final ho resolen tot en propaganda. 10.000 llocs de treball no els ha creat la Diputació Provincial, senyor Moliner, en el 2015, no els ha creat. Una altra pregunta, senyor és Colomer, sobre Partenàlia. Si me permet, senyor Colomer, porte tres reflexions fetes, les quals li agraïsc sincerament, encara que de la seva avaluació no és molt ben parat, però tampoc no esperava tindre, però almenys encara que sigui per un mer formalisme, concrete-les en alguna pregunta o algun prec, perquè és que este punt és precs i preguntes, no reflexions vàries. Entonces, encara que sigui formalment, digui el que vull dir, però finalment pregui algo o pregunte algo, perquè te porta tres, el primer le deixa passar, el segon també, però és que el tercer tampoc ha formulat cap prec o cap pregunta, almenys formalment concrete un prec o una pregunta, perquè és que si no, més allà de que vostè pugui expressar el que vulgui, no sabem ben bé a què es deu aquesta reflexió en aquest punt. Pues en l'últim, jo crec que està clar, el prec, per això en precs i preguntes, el prec és que canvien d'estil, de discurs, de propaganda, ja li ho he dit, de propaganda, perquè jo crec que no és just i correcte que parlen de lo que estan parlant i presumisquen de lo que estan presumint. Jo li he dit que molt mal, això d'alguna manera ja és un prec de que canvie, de que faci les coses o s'expressa institucionalment millor, perquè no representa la realitat, perquè no està reflexant la realitat de la província de Castelló. Li van a preguntar, però ja ho hem fet abans, sobre la tercera urna, perquè no és un tema anecdòtic, això és una pregunta concreta. On ha anat a parar la carta? Primera, de veritat li va enviar una carta al senyor Rajoy i això ha tingut resposta sobre la tercera urna? Perquè què fem aquí parlant de la tercera urna? Quan la tercera urna, en boca del president i del partit del govern, ha sigut l'únic punt i on han substanciat tot el debat de l'estat de la província, l'any que estrenem el debat de l'estat de la província, doncs jo li dono la mateixa jerarquia que vostès li van donar, que és tota. Per això em veig en l'obligació de preguntar com està lo de la tercera urna, perquè si no, algú tindria que demanar disculpes, no?, del que significa malbaratar l'oportunitat, que jo sí que me la crec i este grup se la creu, del que és un debat sobre l'estat de la província, no? No escapar en un tema que no tenim cap competència perquè després sigui tot mentira. I per últim, hem visitat, i l'agraeix finalment, no?, han tardat molts anys, però a la senyora Pallardó la disponibilitat per haver-nos acompanyat o mig acompanyat
en la possibilitat d'entrar a visitar el centre ocupacional de Penyeta Roja, construït i acabat fa 6 anys i encara per inaugurar o per obrir o per funcionar, que és l'important. Efectivament va ser un dia estrany. Estrany per la manera de disparar o de privar al missatger que poguera donar compte del que passava. Però bueno, ho deixem en el terreny de l'anècdota perquè també era surrealista. Estàvem nosaltres i no anem allí en visita privada, anem a complir un deure, diguem-ne, de responsabilitat política per a explicar-li a la societat el que està passant allí dins. Símptomes evidents de deterioro no li tenen que sorprendre a ningú perquè un edifici, una casa tancada 6 anys, inclús les pluges havien tombat tot un muro perimetral, tampoc hem volgut fer massa sang de la qüestió, però sí que és veritat que li dic una cosa. L'índex d'aturats en el conjunt de la societat està al voltant d'un 25%, senyor Moliner i senyor Barrachina. En l'àmbit dels discapacitats supera el 70%. És radicalment fals que estiguin totes les places, que hi hagi un excedent d'oferta de formació per a la gent discapacitada. Neguem la major, és fals. Hi ha més de 42.000 persones valorades en situació de discapacitació. Vull dir, la necessitat de respondre, senyor president, la pregunta, pensa exercir la seva responsabilitat administrativa, política o moral sobre aquest centre que vostès van impulsar fa 6 anys que està fet i tancat? Vol donar alguna oportunitat a les 80 persones i famílies que podrien gaudir d'un tipus d'esperança i de rescat personal, de reciclar-los per a que puguin tindre una vida més digna? Moltes gràcies. Moltes gràcies. Per contestar alguna de les preguntes plantejades, té la paraula la senyora García. Moltes gràcies, senyor president. No, per contestar al senyor Valverde, este matí ja li ha comentat a la comissió en quina línia estem treballant. No anem a prioritzar ningú municipi, anem a veure realment els municipis que realment estan afectats. Jo el que sí que voldria traslladar-li, ja que vostè ho ha preguntat, en la llei queda clarament que la competència és directament municipal. Sí, sí, bé, jo el que crec és que si en el seu cas, que ha sentit estos dies que el seu alcalde va sol·licitar per via judicial que la Diputació i la Conselleria facin uns tractaments, no se pot comparar, igual que en el tema de residus, perquè el que primer tindria que fer és que l'Ajuntament delegue en la Diputació que li fem el tractament. Benvingut al seu Ajuntament si creu que podem ajudar-li en alguna cosa des d'esta Diputació. Però per municipis de més de 50.000 habitants estan obligats a prestar el tema de salut vegetal i medi ambient, i si vostès creuen que no poden fer-ho, primer tindran que trencar aquest contracte que tenen vostès en una empresa que es fa el tractament i després sol·licitar la col·laboració de la Diputació o en aquest cas de la Comunitat Autònoma. Tindria que passar per el seu plenari que confia en la Diputació per a que li presti aquest servici. No obstant, dit això, vaig a dir-li que la setmana que ve hi seran les ajudes per als municipis que realment tenen el problema en litoral i en prelitoral. Moltes gràcies, senyor Martínez, té la paraula. Moltes gràcies, senyor president. En relació a Castellón Sènior, dic que, evidentment, antes de ficar en marxa el programa, se va tindre que demanar l'informe a la Conselleria de Benestar Social per veure si teníem la competència pròpia o impròpia per a poder ficar en marxa el programa. Se mos va contestar en relació al mateix que podíem ficar en marxa de totes aquelles persones majors de 65 anys que no haguessin disfrutat d'aquest programa. Això tot tard d'uns dies és un procés administratiu. En relació també al procés de contractació, té que saber que això no es pot adjudicar dit i no es pot fer ràpid. Encara hagués sigut més electoralista que la gent gran se n'hagués anat ara de vacances en el període preelectoral. Vostès van aplaudir aquest programa i no entenem com ara estan volent fer entendre que és un programa electoralista. Li puc dir que en el sopar d'Asetmico l'altre dia en Morella estan molt contents els empresaris perquè les tres empreses concursants s'han ficat en contacte amb els hoteleros de l'interior de la província de Castelló i per tant és un programa que vol dinamitzar
l'activitat turística fora de temporada no està fet per a guanyar les eleccions, si és que vol fer entendre aquests paràmetres, i també està fet per a que la gent gran disfrute com altres programes que trau el Ministeri o que ha tret i ho trau la Conselleria i mai han arribat a criticar-se per part d'ací. Jo crec que des d'ací estem per activar l'activitat econòmica i que la gent gran pugui disfrutar-la. Cal per a adjudicar, ja s'han obert dos sobres, és tres sobres, vull dir, l'informe de la Direcció General de Pressupostos, i el que volem és que en l'impàs que n'hi hagi de formació de la nova corporació, tota aquesta feina que no es podria fer, quedés enllestida. És complir els objectius de legislatura, no és altra cosa que deixar les coses preparades en aquest cas. Per tant, jo crec que si volem anar tots a una, i insisteixo, aquest programa va ser aplaudit per vostès, el que hem de fer ara és agilitzar els plaços, deixar-ho tot preparat, perquè si no ho deixem preparat probablement se queden buides les habitacions per als mesos que serà important, que seran l'octubre, novembre i desembre, que probablement també dirà que és electoralista perquè venen unes eleccions generals. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Barracina, té la paraula. Muchas gracias, señor presidente, por intentar responder, porque no sé si ya habrá tiempo de otro pleno con respuestas y, por tanto, que no se quedase ninguna sin responder. El centro ocupacional, efectivamente, se hizo una construcción que en este momento está sin utilizar. A nosotros nos gustaría que se utilizase en el menor breve espacio de tiempo posible. Las personas con discapacidad sufren, padecen una mucho mayor índice de desempleo que el resto de la población. Por tanto, hay que dedicar muchos más recursos que al resto de la población. La última encuesta y el último dato provincial sobre empleo en las personas con discapacidad, que es del pasado mes de diciembre, dice que en la provincia de Castellón ha crecido un 63% la contratación de personas con discapacidad. Por tanto, con nosotros, con el Gobierno Popular, crece un 63% la contratación en empleo de las personas con discapacidad. Lo que desearíamos es que ese crecimiento se mantuviese en el tiempo. Es verdad, además, que el centro ocupacional, que está debidamente custodiado y vigilado, ha costado uno de los 1.400 millones que ha costado el Castor. Por cierto, vino el presidente autor y ese sería un mal gestor, pero por lo menos era sincero y ha pedido perdón. Es decir, nosotros el millón que invertimos para personas con discapacidad lo utilizaremos. Los 1.400 que ustedes enterraron en el Mediterráneo no los va a utilizar nadie. Lo digo porque con el Castor podían haber hecho 1.400 centros para personas con discapacidad, si es que realmente le preocupan las personas con discapacidad. 1.400 centros como el de Peñeta. Ha hecho una crítica dura a la mala gestión. Entiendo que a la señora Marco le incomoda escuchar los datos, pero es así, es literal, como lo he dicho. Es decir, con el Castor, 1.400 centros ocupacionales. Ha habido una crítica a la gestión de las ayudas del Alcalatén. Efectivamente, hubo que devolver el dinero. Aquello fue un mal ejercicio, un pésimo ejercicio de coordinación. ¿Por qué? ¿En qué se diferencian el incendio del Alcalatén del incendio que afectó recientemente a Sacañet, Teresa, Jérica, Viver, que estuvo en el borde, Vejís y Altura? ¿En qué se diferencian? En que ahora hay un gobierno de España que aceptó las sugerencias de esta Diputación Provincial y de los ayuntamientos para que las ayudas que el gobierno de España concede a los ayuntamientos sean las que los ayuntamientos quieren. Y entonces, en este caso, y usted lo sabe bien, los alcaldes, hay dos alcaldes socialistas, se reunían con nosotros, ellos decidían las órdenes, o sea, decidían qué ayudas pedir, lo hablábamos con la subdelegación y había una perfecta coordinación. Por tanto, cuando el Ministerio, cuando el Gobierno de España, cuando el Consejo de Ministros de Rajoy publicó las, creo recordar, 23 actuaciones para llevar a cabo, los ayuntamientos dijeron que sí. Los ayuntamientos las pidieron, la Diputación puso el 50% de los ayuntamientos y el Estado el suyo. Y, por tanto, las 23 obras están concluyéndose, ejecutadas, todas. Y los ayuntamientos han puesto cero. Todo lo ha pagado el Gobierno de España
y el gobierno de la Diputación Provincial, todo. ¿Qué sucedió entonces? Justo lo contrario. El gobierno de España, que siempre ha desconocido, el gobierno socialista de España, el gobierno anterior, que siempre ha desconocido nuestras prioridades, que evidentemente no eran ni desaladoras ni Castor, decidió unas obras y publicó, entiendo que esto es doloroso para la señora Margo, pero va a tener que seguir escuchándome hasta el último minuto de la legislatura. El gobierno socialista de España publicó una lista de obras, que los ayuntamientos no querían hacer. Esa lista de obras valía 3 millones. Los 3 millones los ingresó a la Diputación Provincial. Los ayuntamientos no quisieron hacer su aportación y nadie quiso hacer la aportación en aquellas obras que señaló el anterior gobierno de España. ¿Por qué? Porque falló la coordinación. Es decir, decidieron ellos sin tener en cuenta a los de aquí, ni a los ayuntamientos ni a la Diputación. Por tanto, hubo una relación de obras, algún ayuntamiento efectivamente hizo algo y no se devolvió la totalidad de la ayuda, se devolvió la mayor parte, pero hubo que devolver aquello que los ayuntamientos no quisieron ingresar. ¿Cuánto se ha devuelto en el incendio de los últimos 5 municipios? Cero. Se ha consumido todo porque el Gobierno de España aprobó, con la gestión también de don David Barelles, del subdelegado del Gobierno de España en la provincia de Castellón, pidieron, concedieron exactamente aquello que los ayuntamientos querían hacer. No se puede conceder una subvención para que el otro te aporte el 50% si el otro no quiere hacer esa obra. Por tanto, efectivamente, aquello fue un error grave de coordinación desde el Ministerio, porque aprobó una serie de ayudas que los ayuntamientos no querían llevar a cabo. Finalizo. Tengo la sensación de que a veces el señor Colomer quiere debatir con alguien que no existe, porque ha dicho que nos hemos arrogado la autoría de los 10.000 empleos. No. He dicho literalmente, esta Diputación, habiendo duplicado sus inversiones en estos 4 años, es decir, llevando a cabo 400 obras anuales, ha tenido una contribución, repito lo que he dicho, modesta. Hemos contribuido modestamente a la creación de empleo. Y si lo que le molesta realmente no es que hayamos contribuido, sino el dato, le digo el dato oficial. El dato oficial, el de la última semana. Hay 3 formas de medir el paro. El de la última semana es la EPA. Y la EPA dice, la encuesta de población activa, que hoy hay 10.000 trabajadores más que hace 2 años. Primer trimestre con primer trimestre del 13. Y que hoy hay 16.000 parados menos, hoy, que hace 2 años. Pero si no le gustan esos datos, porque son buenos para usted y le duele que nosotros creemos empleo en la semana del 1 de mayo, y no le gusta el dato de la EPA, pues solamente tiene otros 2 más. Uno, que dice, que es el de cotizantes a la Seguridad Social, que dice que hoy hay 7.187 cotizantes más, hoy, 7.187, que hace 12 meses. Intuyo que eso también debe ser una mala noticia. Y la tercera forma de medirlo es la EPA, Ministerio de Economía, el Ministerio de Trabajo y Asuntos Sociales, la Seguridad Social, y el dato del INEM, del SERVEF, que habla de 5.991, es decir, 6.000 parados menos que hace 12 meses. Todos datos enormemente positivos a los que, insisto, modestamente, esta Diputación Provincial ha contribuido. Moltes gràcies a tots, els portadors, per les seues aportacions a este plenari, i s'alça la sessió.